tinc una trajectòria, he fet uns partits i, vulguis o no, doncs, sempre he estat aquí i, sempre m'han vist. Quan jo jugava, al final no deixes ser fill de, no? I si el teu pare va al camp ja el veien i ho sabien. I, bueno, doncs, sempre he estat molt observat, sempre s'han fixat molt en mi. El camí de fill de a Sergio. Copeja, cop de cap i gol, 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 gol. Bussi, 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 bussi. Per mi va ser especial, però, sí, és clar que la primera temporada, encara que vaig jugar molt, sabia que, era un jugador jove, un jugador que la meva fitxa deia que, era del Barça B i que tenia que continuar aprenent dels millors i, donant aquest nivell que, estava donant, que per això el míster al final també confiava en mi i els companys. Jo de petit, jugava de davanter. Després, quan tenia com 12, 13 anys, ja vaig començar a jugar de mig punta, doble pivot, i quan vaig aquí arribar al Barça, doncs ja vaig alternar, no?, la possessió d'interior amb el 4-3-3 a la, pivot, fins que, bueno, vaig arribar al Barça B i allà sí que vaig jugar de, pivot sempre. Quan tu jugues titular indiscutible al Barça en tants anys és perquè tens una cosa especial, que juga molt bé, però sobretot fa jugar millor els altres. Aquesta és la seva gran virtut. Sergio ha sido y es un jugador absolutamente completo en la función de centrocampista. ¿Qué destacaría de Bussi? Yo diría que no destacaría de Bussi. Sea la dificultad que sea, sabes que, siempre va a tener una solución. En tantes coses les que ha portat el, Bussi al joc, per mi és un jugador superlatiu. Está bien, ¿no?